Jo soc infermera, me dic Lídia Sarrió. Ara en aquests moments estic de supervisora d'infermeria. Vaig començar l'empresa des del moment en què va obrir, vaig començar com a auxiliar i després, mentre estudiava infermeria ja, i he estat a adults, a infantil, he fet així també programes de comunitària, però ara des del 2019 estic fent de supervisora d'infermeria. L'estigma és com aquella pedra, aquella pedra que mostrava a l'hora de fer intervencions, en l'hora del tractament. Tots tenim estigma, totes les persones, tant pacients com no pacients, com professionals, com persones en general. L'estigma és l'estigma internalitzat, que seria el que nosaltres pensem, els pensaments que tenim, les emocions que ens genera i la conducta que ens provoca el fet de pensar en la malaltia o el trastorn mental. I aquest estigma, per exemple, en lo professional, ens pot provocar a vegades que les intervencions agafar conductes paternalistes, que el que fan és invalidar una mica l'autonomia de la persona. En el pacient pot ser que l'estigma internalitzat li evite el que és apropar-se al centre de salut mental a demanar ajuda. I la societat en general és la discriminació que ens porta a tindre en aquestes persones. La meva tesi doctoral va estar centrada en una part important, era sobre l'estigma internalitzat i el fet de les famílies a l'hora d'apropar-se al centre de salut mental. El sofriment de les famílies en buscar en primer moment una ajuda fora del centre de salut mental i quan arribaven aquí arribaven ja molt agotades i molt cansades i en molt de patiment. A l'apropar-se al centre sortia aquest estigma, de dir, és que clar, és l'opere mata i clar, vindre aquí ens ha costat molt perquè al poble, el que és a la comunitat, ens coneixem tots. Després les percepcions canviaven, un cop coneixien el centre, però al principi hi havia molt de tabú, hi havia molt d'estigma, molts de prejudicis. Sempre hem sigut el germà pobre de la salut. Estem ja fora dels centres de salut, ja no estem integrats dins com a centres, que és una cosa que estaria bé que estiguéssim tots units, perquè al final i al cap salut és salut, m'és igual de quina part del cos parléssim, però salut és salut. I clar, d'alguna manera, d'esta forma més implícita sí que rebem l'estigma. Anàvem als instituts a treballar l'estigma, en adolescents, a parlar sobre l'estigma, sobre les malalties mentals, sobre conductes saludables, per evitar, perquè sabem que els adolescents són, allí està el risc, és quan se generen o quan surten o quan debuten els trastorns mentals. Ara, des de la taula de salut mental, també, on participen diferents entitats de les Terres de l'Ebre, s'està treballant molt per tot, a les biblioteques, també als instituts, no hem deixat de treballar. El fet que estigui l'edifici aquí, els edificis de salut mental i que se facin visibles, també és una manera de treballar l'estigma, perquè encara que hi ha gent que quan passa per davant passa corrent, però estem aquí, saps? I el fet d'estar se fa real, no és com una cosa que han vist a les pel·lícules, que han vist als mitjans de comunicació, no, és que estem aquí.